La comarca d'Osona s'ha abocat en la celebració de la Diada de Catalunya i de manera molt especial amb l'acte reivindicatiu a Barcelona, on milers i milers de catalans han reclamat votar amb la immensa V baixa que ha fet arribar arreu del món les reivindicacions de molts catalans. Un any més, el dia 10 de setembre, han tingut lloc els actes commemoratius de la Diada a la ciutat de Vic. I també, com cada any, s'han centrat en l'ofrena floral a la plaça commemorativa de Francesc Macià, Bac de Roda, i en una conferència a la Sala de la Columna, que enguany ha estat pronunciada per Joan Torró, que és director general de la Fundació Universitària Balmes, de la UBIC UCC. Diverses institucions, partits polítics i entitats de la ciutat han fet la tradicional ofrena floral a la placa commemorativa de Francesc Macià Bac de Roda. La comitiva ha estat encapçalada un any més per l'alcalde David Josep Maria Vila de Badal. Ha sortit de la Casa de la Ciutat i s'ha dirigit fins a la Rambla de Vallades, on a més de les ofrenes també s'han realitzat els balls tradicionals. Tot seguit, Joan Torró ha pronunciat la conferència Osona, el seu talent i el seu futur, en la qual ha recordat el motiu de la trobada, la Diada Nacional de Catalunya 2014, en la que el nostre país vol manifestar novament la seva voluntat de poder passar definitivament pàgina al seu difícil encaix en l'actual estructura política d'Espanya i on ha reflexionat sobre el fruit del treball col·lectiu que en el si del patronat de la UBIC o de la recentment creada Agència d'Innovació i Coneixement, Creacció, hem compartit, ha dit i elaborat, en llargues sessions de debat entre força persones. Torró ha parlat també de l'evolució de la ciutat i de la comarca, remarcant que la Universitat de Vic ja és avui una gran empresa. És evident, ha dit, que perquè funcioni adequadament li calen, a més dels importantíssims i imprescindibles professors i científics, unes estructures complexes i àmplies de gestió. I ha concretat dient que la UBIC és una entitat universitària que s'ha consolidat en els darrers anys amb una entrada anual de nous estudiants de 1.000 alumnes, dels quals el 80% sol·liciten poder estudiar a la UBIC en primera opció. Torró ha parlat també de la decisió de la Generalitat de Catalunya de reconèixer el Consorci Hospitalari de Vic i l'Hospital de la Santa Creu com a hospitals universitaris vinculats amb la Universitat de Vic, la Universitat Central de Catalunya. Segons ha explicat, és sense cap dubte l'inici d'un nou projecte estratègic de gran abast per les nostres comarques. Per la seva part, l'alcalde David Josep Maria Vila de Badal ha afirmat que ha estat una satisfacció escoltar com s'ha anat construint el projecte de la universitat a la nostra comarca i a la ciutat. Segons Josep Maria Vila de Badal, estem fent el nostre país el nostre model dels catalans. També ha afegit que estem en un moment de reflexió del país i que el futur passa per aconseguir la independència i poder-nos estructurar lliurement segons els nostres models. La conferència ha finalitzat, com no podia ser d'una altra manera, amb el cant dels segadors per part de totes les persones que han assistit a l'acte. Unes 200 persones han participat aquest dimecres 10 de setembre a Vic en la que ha estat la manifestació de l'esquerra independentista d'Osona, que s'ha recuperat enguany. La comitiva estava presidida per una gran senyera aguantada per nens i una pancarta amb el lema de la manifestació: desobediència, independència, països catalans. A aquesta convocatòria s'hi han adherit la CUP, Arran Osona, el SEC, el COS, Endavant o Sant, MDT i el Casal Popular Boira Baixa. En acabar el trajecte ha tingut lloc un acte polític davant la placa commemorativa de Bac de Roda a la Rambla de Vallades. Bon cop de fals defensors de la terra, bon cop de fals. Després de 12 edicions, ja és una tradició. La vigília de la Diada Nacional, aquest dimecres 10 de setembre, s'ha celebrat una nova edició de la Marxa dels Vigatans, que organitza Òmnium Cultural d'Osona i la Comissió 11 de setembre.
Una vegada més, la cita ha tornat a ser multitudinària, ni més ni menys que 22 columnes de més de 25 municipis de la comarca han fet diferents recorreguts i s'han acabat reunint a Vic. Aquest any la persona homenatjada ha estat la poetessa Pilar Cabot i l'infant d'enguany ha estat Jofre Andreu, de 10 anys, i fill de Santa Eulàlia de Riu Primer. La marxa dels vigatans ha estat marcada per la Via Catalana del dijous a Barcelona. Una vegada més, el lloc de concentració a Vic dels caminadors provinents de totes les contrades d'Osona ha estat el parc de la Bassa dels Hermanos, on les diferents columnes han repostat forces per la traca final de la marxa dels vigatans. Arribats a la Bassa dels Hermanos, se'ls ha fet el lliurament de la torxa i del llibret commemoratiu, i tots seguits els participants han fet l'entrada a Bac de Roda en formació dels penons i vestits amb roba de l'època barroca. Una de les grans novetats d'aquest any ha estat la demostració de glosa, el cant improvisat. Els millors glosadors dels Països Catalans han estat a Vic per celebrar la primera demostració de glosa de la marxa dels vigatans. La proposta s'ha dividit en dues parts. La primera ha començat a quarts de vuit del vespre a la Bassa dels Hermanos amb la rebuda de les columnes dels diferents pobles i s'ha allargat fins a quarts de nou del vespre. A la segona part s'ha fet a la mateixa plaça de la catedral just quan ha acabat l'acte central de la marxa i abans que comencés el concert. Aquest any, i com a gran novetat, cal destacar la voluntat de l'organització de donar més visibilitat a tot el conjunt d'actes de la marxa dels vigatans. És per això que s'han col·locat quatre pantalles gegants, una al Bac de Roda, una altra a la plaça del Bisbe Oliva i dues a la catedral. Es calcula que més de 2.000 persones han participat en l'acte final de la marxa dels vigatans a la plaça de la catedral de Vic, un acte que ha culminat amb Felip V penjant de la forca i de cap per avall. En aquest mateix acte es va desplegar una gran pancarta que deia «Ara és l'hora», el lema d'aquesta diada d'Òmnium i l'ANC. A l'acte a la plaça de la catedral, Felip V s'ha dedicat a provocar al públic amb comentaris sobre la monarquia, que es manté vigent encara a l'estat espanyol, referències al cas Pujol i altres provocacions. Ha llegado el momento de los grandes líderes y de la globalización. Con el poder absoluto del líder, conseguiremos un lugar en el mundo para nuestro orgullo patrio. Este líder soy yo. Bienvenidos, bienvenidos al mejor equipo que conquistará el mundo. Lo he dejado todo atado y bien atado. Tenéis a mi sucesor, Felipe VI, el más preparado, alto y guapo de los Borbones. Con él volveremos a ser campeones. ¡A por ellos! ¡Oh, Recordad, las causas de la Real Audiencia se sustanciarán en lengua castellana. Esto de la lengua vernácula está muy bien para la poesía o para las etiquetas de los botes de tomate. Pero para las acciones del destino en lo universal, solamente existe una lengua, grande, digna y con resplandor, la lengua castellana. Hi ha hagut moments emotius en forma de música, amb la interpretació de tres himnes dels Països Catalans, els Segadors, la Balanguera i la Moixeranga. Un dels moments claus ha estat la crema del decret de Nova Planta. Pilar Cabot, la homenatjada d'aquest any en la marxa dels vigatans, ha tingut també molt de protagonisme en aquest acte, acompanyada de dos nens, en Jofre Andreu de Santa Eulàlia i l'Aixa Artal, que és nascuda al Marroc i resident a Vic des de fa 3 anys. En aquest acte també han intervingut Alfred Verdaguer, president d'Òmnium Osona, i Josep Maria Reniu, que és membre del Consell per la Transició Nacional. Tots dos van apel·lar a tothom a no tenir por de res i, sobretot, també a no defallir. Un miler de motards han fet la V baixa a Vic aquest 11 de setembre.
L'acte ha format part de les concentracions que l'AMI ha demanat als consistoris en suport al procés sobiranista. La plaça Major de Vic ha estat l'escenari al matí de la Diada de Catalunya de l'acte anomenat Gas cap a la Via Catalana 2014, durant el qual un miler de motards han format una lletra B baixa abans de sortir en direcció a Barcelona per participar a la Via Catalana 2014. Aquest acte ha estat encapçalat per l'alcalde de Vic i president de l'Associació de Municipis per la Independència, Josep Maria Vila de Badal. En la marxa ha participat amb la seva moto el president del col·lectiu Sumater, Eduardo Reyes. D'aquesta manera s'ha iniciat la concentració convocada per l'Ajuntament de la ciutat en suport al procés sobiranista, durant el qual s'ha llegit el manifest de la campanya unitària Ara és l'hora, organitzada per l'ANC i Òmnium Cultural, i ha tingut lloc la lectura dels compromisos de les entitats de Vic favorables al dret a decidir. L'Associació de Municipis per la Independència, l'AMI, va remetre una carta dies enrere a tots els ajuntaments catalans per tal que el vespre del dia 10 o el matí de l'11 de setembre celebressin concentracions a la plaça de la vila de cada localitat en suport al procés sobiranista, convidant les entitats i associacions favorables al dret a decidir. Vila de Badal s'ha mostrat molt satisfet perquè la ciutat hagi pogut acollir un altre gran acte independentista que demostra, diu, que Vic ha liderat el procés sobiranista. L'alcalde de Vic ha agraït als motards que ajudessin a tirar endavant el país. Ho ha dit Montanyà. Aquell moment va sonar una mica Catalunya Catalana Capital, eh? Diu, bueno, aquest és una persona que farda més del compte del que és la nostra ciutat, però ha demostrat aquest procés que Vic lidera. Lidera clarament la ciutat i la nostra comarca, lidera aquest procés independentista. I per tant, aquí estan les motos, agraint-ho. Fer una concentració, s'aniran doncs aquí, quan sembli, aquí una hora o quan sigui, cap a Barcelona, per les motos a favor de la independència. Pel que fa a la diada d'enguany i abans de la concentració a Barcelona, Vila de Badal ja ha expressat que seria excepcional i que ajudarà els catalans a agafar les forces necessàries per arribar al 9 de novembre i votar. Vila de Badal ha recordat des de la Catalunya catalana que fa 300 anys van perdre els nostres drets i s'ha refermat en que en aquest 11 de setembre els volem recuperar. I coincidint amb aquestes dues activitats, el dijous al matí, a la plaça Major de la ciutat de Vic, també va tenir lloc el lliurament del compromís de suport a les institucions catalanes que han de fer la convocatòria de la consulta del 9-N. Un acte per a visualitzar que és la societat civil qui vol votar el proper dia 9 de novembre. Per això es va demanar un nombre important d'entitats cíviques, culturals, veïnals, escolars, esportives o professionals que signessin aquest document del compromís de Vic. Els responsables del compromís de Vic i algunes de les entitats signants van lliurar les signatures al consistori i es van fer una gran fotografia de grup. Tots aquests compromisos de suport es portaran al Parlament de Catalunya juntament amb els milers i milers de signatures recollides durant la campanya Signa un vot per la independència. El president de l'Associació de Municipis per la Independència i alcalde de Vic, Josep Maria Vila de Badal, acompanyat dels alcaldes de Balaguer, Josep Maria Roger, Girona, Carles Puigdemont, Port de la Selva, Josep Maria Cervera, de Montblanc, Josep Andreu, i de Vidrà, a Osona, Josep Anglada, han manifestat el president de la Generalitat de Catalunya, Artur Mas, el suport del món municipal per celebrar la consulta del 9 de novembre. Els alcaldes de l'AMI han participat en la recepció que aquest dijous a la tarda, en la Diada Nacional de Catalunya, ha celebrat el president de la Generalitat i la presidenta del Parlament, Núria de Gispert, amb els màxims representants de les entitats organitzadores de l'acte de mobilització de la V-baixa, Carme Forcadell, presidenta de l'ANC, i Muriel Casals, presidenta d'Òmnium Cultural. En acabar, el president de l'AMI, Josep Maria Vila de Badal, ha demanat unitat a tots els agents relacionats amb el dret a decidir perquè el procés continuï, i ha refermat la voluntat del moviment municipalista a seguir donant suport al president de la Generalitat en aquesta tasca. I també tornar a remarcar el que hem dit tots tres abans, el tema de la unitat, no? Nosaltres ja fa des del principi que va néixer l'Assemblea i l'AMI i Òmnium ja portava molts anys, hem treballat junts, amb màxima confiança entre uns i els altres, i donat aquest gran resultat, amb el lideratge clarament de convocatòria i la capacitat de l'Assemblea, els municipis al seu costat, amb les institucions ajudant i Òmnium des de la seva experiència. No? I això ha donat doncs, un gran resultat. Doncs, aquesta unitat ha de seguir i ha arribat més àmbits de la nostra societat, a les institucions i als partits polítics, perquè sense la unitat no aconseguirem la unitat.
En la celebració d'aquesta diada commemorativa dels 300 anys, l'AMI va demanar a tots els ajuntaments catalans que al vespre del dia 10 o al matí de l'11 celebressin concentracions a la plaça de la vila de cada localitat en suport al procés sobiranista, convidant les entitats i associacions favorables al dret a decidir. La resposta ha estat aclaparadora i així ha succeït en la major part dels 697 municipis adscrits a l'AMI. Més de 10.000 osonencs s'han desplaçat a Barcelona en aquest 11 de setembre per reclamar a la Via Catalana que se'ls deixi votar el proper dia 9 de novembre. Tal com publica osona.com, Osona ha tornat a viure una multitudinària mobilització aquesta diada amb més de 10.000 persones que s'han traslladat a la Via Catalana de Barcelona procedents dels municipis d'Osona. Milers i milers de persones d'arreu del país han omplert la Gran Via i la Diagonal de Barcelona per crear una immensa V baixa entre les places d'Ildefons-Cerdà i de Pius 12 fins a les Glòries, seguint els eixos de la Diagonal i de la Gran Via. 11 quilòmetres al llarg dels quals s'ha dibuixat a través de samarretes grogues i vermelles una immensa senyera de banda a banda de les avingudes. Segons la Guàrdia Urbana de Barcelona hi han participat 1.800.000 persones i d'aquestes, com dèiem, aproximadament unes 10.000 eren osonenques. A Osona, les seccions locals de l'ANC i d'Òmnium Cultural han omplert un total de 150 autocars, 8.500 persones, que han marxat d'Osona al migdia. Només hi ha hagut problemes a Vic, on s'han presentat 4 busos menys dels que s'havien contractat. Llavors, molts osonencs han optat pel tren i també pels vehicles particulars. A l'ANC de la comarca d'Osona se li han assignat els trams 65, 66 i 67, als vols de la plaça de Tetuán. Al tram 65, a la plaça de Tetuán, s'hi han situat els participants de Vic. El tram 66, entre Nàpols i Roger de Flor, estava destinat a les poblacions del Lluçanès i d'Osona Nord, i el 67, entre Sicília i Nàpols, era per les poblacions del sud de la comarca. Els tres trams estaven planíssims. Precisament al tram número 65, on hi havia la gent de la ciutat de Vic, hi hem desplaçat el nostre càmera de Canal Taronja, Albert Beguer, que ha pogut parlar amb diferents personalitats del món de la política, visiblement emocionades amb un dia tan important pel futur de Catalunya. Una d'aquestes persones ha estat la regidora i primera tinent d'alcalde a l'Ajuntament de Vic, Anna R. Bé, avui tornem a demostrar que els catalans som imparables i hem sigut capaços de crear aquesta V baixa amb tots els ets i uts i demostra la força que té el país i, evidentment, també la força que té la nostra terra, és a dir, sobretot Osona, en el sentit que som un dels grans protagonistes que aquesta V baixa també funcioni, que també s'hagi marcat per fer el camí que nosaltres volem seguir, que és poder votar i, sobretot, que el nostre país sigui independent. Gràcies a tots, sobretot gràcies als biguetats, que també hem estat molt implicats, i a tot Osona, i endavant, que això, evidentment, un poble unit no ens pararà. El regidor d'Esquerra Republicana i membre de l'equip de govern, Joan Ballana, era també en el tram biguetà. Des de Vic, liderant un any més, com no pot ser d'una altra manera, també aquest escalf i aquesta unió que, juntament amb tot el país, ens ha de permetre, com deia la Marta, votar. No? Per tant, il·lusionats com sempre, perquè des de la capital d'Osona estem sempre al peu del canó. En el tram biguetà de la V baixa també hem pogut parlar amb Josep Rafús, regidor de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Vic. Aquí hi ha una colla de gent de Vic i de la comarca que ens estem organitzant per files de 4 en 4. S'ha vingut amb tren des de Vic, molt dureta, hem dinat aquí i ara estem en el procés de començar-nos a organitzar perquè des de l'aire es vegi ben bé la diferenciació en aquesta organització gairebé perfecta que ha fet l'ANC, que els vull felicitar. D'aquesta fantàstica UV de victòria que ens l'ha de portar el dia 9 de novembre, que volem votar el 9 de novembre per aconseguir la llibertat del nostre país. La secretària general d'Esquerra Republicana de Catalunya, Marta Rovira, ha volgut viure també amb els seus veïns de Vic aquest emotiu moment de la història. Bé, és la moguda que veurem el proper 9 de novembre, n'estic segura. Aquesta vegada per això serà als col·legis electorals, amb urnes i en forma de vots. Però una vegada més expliquem a tot el món el que volem fer, que és votar per decidir el nostre futur polític. I això demostra que, en fi, que no estem sols, que ho farem junts i que és imparable. També hem pogut parlar amb Ignasi Puig, que va ser regidor a l'Ajuntament de Vic i president d'IMP Vic. I és que al tram de la V baixa, dedicat a la ciutat, hi havia una pancarta molt especial dedicada a Santi Pons, una persona implicadíssima en l'ANC
que ens va deixar fa pocs dies. Santi Pons és segurament l'ànima mater més important que ha tingut l'Assemblea en el seu procés de constitució a la comarca d'Osona, i a part d'això el Santi va ser una persona clau en el moment de definir com havia de ser l'Assemblea Nacional Catalana, els seus òrgans de direcció, de gestió, etc. El seu coneixement en l'àmbit jurídic va ser molt important i, per tant, ens sembla que des de Vic, des de la comarca d'Osona i el Ripollès, hem de recordar una persona que ha sigut clau en tot aquest procés i un dels pares de l'Assemblea. En Santi Pons és aquí amb nosaltres, per descomptat que sí, i segurament estaria molt enfeinat si ara mateix el tinguéssim físicament. Però crec que avui està en el record de molta gent i en el cor de moltes persones, especialment de la comarca d'Osona. Al tram biguetà vam poder parlar també amb Josep Maria Raní, un membre del Consell per la Transició Nacional. Mireu, això és una mostra de la fortalesa que té aquest poble. Realment, quan estem tots units, quan estem tots empenyent en la mateixa direcció, no hi ha res que sigui impossible. I, per tant, el 9 de novembre serem consultats, decidirem el nostre futur i ho farem d'aquesta manera, festiva, unitària i amb tota la força que demostra aquest poble. Desenes i desenes d'entitats o representants de les mateixes van ser presents també en aquesta increïble V baixa a Barcelona. Vam poder parlar amb la presidenta d'una d'aquestes entitats, la Noemí Aguilar, dels Segals d'Osona. Sí, participem cada any, el que passa que aquest any amb més, perquè ens vam adherir ja a l'Assemblea Nacional com a entitat. Llavors, per tant, doncs, ser presents a la V baixa és magnífic. També des de... se'ns va demanar a les colles castelleres si podíem participar-hi activament aixecant castells, i els Segals hi som com no podia ser. Ja ho veuen, els osonencs han participat plenament a la V baixa entre la Gran Via i Diagonal per a fer possible aquesta senyera gegant que ha estat la Via Catalana 2014. Ara tots estarem pendents, molt amatents, de tot el que pugui passar des d'ara i fins al 9 de novembre.